Doncs bé, sembla que tot és a punt ja per començar aquest concert de Nadal que ofereixen els diferents cors de l'Orfeo Català. Com dèiem, disposem-nos a sentir el cor infantil 1, que ens interpretaran tres Nadales. Au, veniu, al poble alegre i farem un pessebre. La direcció és a càrrec de Maria Jesús Culleré i acompanya el piano Núria Joanet.
Aquesta era la interpretació dels nens i nenes del primer cor infantil de l'Orfeó Català. Ara és el moment de sentir el segon cor. Com dèiem, aquest segon cor infantil de l'Orfeó Català interpretarà la composició Les figures del pessebre, de Joan Llongueras. Una composició que és un veritable inventari de totes aquelles figures que es poden posar en un pessebre, fet d'una manera poètica, realment tendra i plena d'humanitat. Dirigeix el cor Elisenda Carrasco i acompanya el piano Josep Sorinyac.
les figures del pessebre. El Cor Infantil 2 ha interpretat aquests fragments de la composició Les figures del pessebre de Joan Llongueras. És ara el moment de sentir el tercer concert d'Esteve en directe des del Palau de la Música Catalana. Estem ja rebent amb aquests aplaudiments el Cor Jove de l'Orfeó Català. Thank you.
Oh.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
sembla en senyal de llibertat. Trobem i contemplem amb sa dolça majestat. Contemplem amb sa dolça.